Soc el Lluc dels Booktubers del Claret i avui us vinc a parlar sobre el canvi de nom del meu canal. Des de ja fa un temps he estat pensant sobre si el canal realment s'ha de seguir dient igual o no, i he arribat a la conclusió de que no, i per això faig aquest vídeo, per explicar-vos per què vull canviar el nom i a quin nom canviaré. Per començar, per què vull canviar el nom? Vull canviar el nom perquè vam començar sent un grup, no? Un grup dels Booktubers del Claret, que com que gravàvem aquí al Claret, doncs érem molt poc originals a segon d'ESO, doncs vam decidir fer un canal que es digués Booktubers Claret, perquè era un grup de booktubers que gravàvem al Claret, tot molt bonic. Però llavors se'm va anar a l'Itziar, després se'm va anar a la Victòria, i bueno, ara estic jo sol, i la meitat dels vídeos no els gravo ni aquí, al Claret, llavors trobo una mica raro que segueixi dient Booktubers Claret quan ja no són els Booktubers del Claret com al principi. I si el canal ha anat canviant, el nom també hauria de canviar. Per tant, ara que soc una mica més original que segon d'ESO, doncs he decidit que posaré al canal un nom una mica raro, que si no us agrada, doncs podeu deixar els comentaris i si us agrada també. I si us és igual, doncs també ho podeu deixar comentaris, podeu deixar qualsevol cosa als comentaris, aquí va. A partir d'ara el canal de Booktubers Claret es dirà Lluctuber el Booktuber, l'únic que si voleu podeu comentar als comentaris si no és Lluctuber, si Lluctuber el Booktuber o si posaria una altra cosa darrere. Jo crec de moment que Lluctuber el Booktuber sí que representa tot això que he dit que ja no representava l'altre nom, perquè ara sóc jo l'únic booktuber que està aquí i ara ja és un canal molt més meu, perquè jo, òbviament, és molt més meu, perquè jo sol. Deixaré un temps de marge perquè la gent que em segueix miri el vídeo amb l'anterior nom i llavors després d'aquí una setmana o dues canviaré el nom definitivament. Així que espero que us hagin agradat els Booktubers del Claret i espero que us agradin a partir d'ara els vídeos de Lluctuber el Booktuber. Adeu!